cavallers de la taula rodona. Antigament, quan encara dominava el món, Roma va haver de retirar les seves legions d'Anglaterra. Van seguir temps de foscor i d'incertesa en aquell regne. I cada senyor feia la llei en el seu territori i lluitava a sang i a foc amb els seus veïns. Llavors, contra tot aquest estat de coses, es va alçar una força nova que cultivava la cortesia, la humanitat i la noble cavalleria. El vostre parent ha passat per aquí abans que nosaltres. I encara hi és. Saludo Morgana la Fada, legítima reina d'Anglaterra i el seu cavaller Mordred, senyor de les illes. Jo saludo Artús Pendragó, duc de Gwent. Déu us guardi, germanastre. Que ell us protegeixi, germanastre. El savi Merlí ens va manar que vinguéssim. Com a enemics ens trobem? Ens trobem com a cavallers, per fer cessar aquest bany de sang i restaurar la corona. I qui parlarà com a rei d'aquesta corona? Aquell qui és fill d'Uther Pendragó és rei legítim d'Anglaterra. Jo sóc l'única filla del matrimoni d'Uther Pendragó. Cap altre fill va néixer de la seva muller. El vostre pare no va engendrar un fill? El de la vergonya. Però fill seu, no obstant. Morgana la Fada és la reina legítima. I Mordred el legítim rei. Mi senyora, ens hem reunit aquí perquè si és el rei legítim, ho demostri. Veniu. Què diuen aquestes paraules gravades a la pedra? Jo sóc l'espasa Excalibur. Aquell qui em pugui treure d'aquesta enclusa serà el legítim rei de tota Anglaterra. I com sabem que aquesta és l'espasa de què parla la llegenda? I si és l'espasa autèntica, com és que només Merlí sabia on era? Perquè el rei Uther Pendragó m'ho va revelar a mi sol la nit abans de morir. Llavors prendré el que és meu. Senyor? Aquesta espasa és falsa. És l'espasa autèntica. Això és bruixeria. I que ningú em contradigui. En aquest cas, haurem de reunir el Consell a l'Anella de Pedres, tots els caps del país, i que ells decideixin. Sí. Penjar-vos d'un arbre decidiran a vos i a tota la vostra bruixeria. I vos, encara que sigueu germà bastard de la meva senyora, vigileu que no us pengin junt amb ell. Ens veurem al Consell de l'Anella de Pedres. Rei d'Anglaterra. Encara no. Què? No encara. Abans ho heu de demostrar amb fets, no amb paraules. Torneu-la a ficar a l'enclusa.
lances, whereof I am commander. With a burning spear and a horse of air, by the wilderness I wander. By a king of ghosts and shadows, I am summoned to a tourney. 10 leagues beyond the wide world's end, methinks it is no journey. Ja en tinc prou. Tinc la panxa més fluixa i més buida que una corda de campana. Aquest Artús del dimoni ens crida 100 llegües d'enlloc perquè hi anem a no fer res. Per fer-se amb la glòria, Artús és tan real i tan valent com nosaltres. Déu meu, bon Lancelot, fins on l'haurem de perseguir, aquest cavaller vostre tan eteri? Qui, Artús? Fins a la fi del món, si cal. Ja gairebé hi som. Això és la vall de la mort. Sembla excavada pel diable en persona. No, bon Lancelot, jo sento la cançó de la vida. Música celestial per la meva panxolina. 4 homes contra una gallina. Cavalleria, amaga el rostre. Vine, Simó, nosaltres mirarem si hi ha algun enemic. Oh, senyor, el meu esperit és amatent, però l'estómac reclama la seva part. Doncs ja ens trobarem a l'anella de pedres. Que veurem el rei Leograns a l'anella de pedres. Sí, però la seva filla no. Ginebra és amb mi ara, Merlí. Aquí, dins el meu cor, com hi ha estat sempre d'ençà que ens vam conèixer, i serà sempre aquí fins al dia que ho deixi de bategar. Belles paraules. I jo la faré reina de totes les illes, reina de tota Anglaterra. No diguis blat fins que sigui el sac. Mireu, a partir d'aquí comencen les terres de Mordred. Jo agafaré un camí diferent del vostre. Vos anireu pels camins i jo a través del bosc. Heu canviat els plans? Si no us fa res, sí, mi senyor. Per què? Si un de nosaltres pren mal, l'altre viurà per confondre Mordred a l'anella de pedres. Aneu i que Déu us acompanyi. Vés amb ell. No, és la vostra cel·la que volen Mordred, no la meva. Queda't amb el teu senyor. No us n'anireu sol. Jo travessaré el bosc i vos anireu amb Betiver. O no ens mourem d'aquí fins al dia del judici final. Ja veig que he fet de pare un tros de mula. Molt bé. Tots aneu pel bosc i que Déu us acompanyi. Per mi, en saviesa i força, vos sempre heu estat més pare que aquell que em va engendrar. Sense vos suporto la vida. Amb vos la gaudeixo. Que Déu us acompanyi. Quin camí ha agafat el Ha anat bosc a través. Senyor, i la meva paga? Em vau prometre comprar el meu silenci amb or. Hi ha prou hort a la cristiandat per pagar el silenci d'un traïdor? Que calli per sempre! Aquí ens separem. Envieu-me un missatge des de l'anella de pedres quan Artús ja sigui mort. Abans d'una hora. Mordred, on penseu anar sense mi? El Consell de l'Anella de Pedres. No vull que vos hi aneu. I per què no? La vostra vida perillaria. Allà on vos aneu, també hi aniré jo. Us ho haig de dir amb unes altres paraules? Arribeu tard, cavaller. Què? Que arribo tard, senyora? Us estic esperant aquí des de l'alba. Ai, las, mi senyora, jo no ho sabia. Ho hauríeu d'haver sabut per art de màgia. Màgia? Avui a Sant Joan, a la font he formulat el desig que vingués un cavaller i se m'emportés. I sóc jo, aquest cavaller? Certament el sou. I el nom d'aquesta dama? Elaine. I d'on prové? D'Estolat. Acosteu-vos, us agradaria muntar?
On em porteu? A casa vostra, si em dieu on és. Jo ja us he dit qui sóc, però no sé qui sou vos. Jo sóc Lancelot del Llac, fill del rei Ban de Benwick. On és Benwick? A França. I llavors què hi feu a Anglaterra? He emprès la recerca d'un heroi anomenat Artús Pendragó. I què fareu quan l'hàgiu trobat? Recorreré el món sencer al costat seu. I què sortireu a cercar tots dos? Oh, gegants i unicorns. Més enllà d'Anglaterra hi ha ossos blancs i balenes màgiques. I més enllà de la mar, les illes felices on ningú no es fa mai vell. O almenys això és el que diuen les cançons de Gara, l'arpista. Teniu alguna dama? No. Doncs jo seré la vostra dama. I algun dia em vindreu a buscar i em portareu a les illes felices. Què ha estat, això? Res que us hagi d'espantar. Qui hi ha? Avança't i digues el teu nom. Per què em cerqueu? I tu, per què t'amagues com un bergant? Oh, però si això n'és un niu de bergants. Molt bé, cavallers, traieu les espases abans que arribi el meu amic. 5 contra 1, la lluita predilecta del mateix Artús. Sou un home d'Artús? Fins a la mort. Mateu-lo! La lliça és oberta. Qui més hi vol entrar? Al darrere! Gràcies, mi senyora. Lluitaré amb vos, cavaller. Poseu-vos a favor d'ells o retireu-vos. No m'entrevisqui. Ha estat un combat just. Un combat? Una emboscada. I ara? Ara, mi senyora, us portaré a casa. Un altre cop aquest xafarder. Senyor, us agraeixo un ajut que no necessitava. Dieu paraules coratjoses, senyor, però ben poc agraïdes. M'heu espatllat el combat. Que potser en voleu un altre, senyor. Vos me'n deveu un. Vinga, pagueu el deute, a peu i amb espasa, si voleu. Sir Lancelot, jo tinc gana. Tornaré amb vos abans que passi un minut. Ara veureu la fi d'un cavaller, senyora.
Mi senyor, no havia trobat mai ningú com vos. No teniu parió en el combat. Jo sóc Lancelot del Llac. A fe de Déu, que haig de saber com us dieu. Sóc Artús Pendragó. Artús? Per què la trenqueu si amb tanta força us ha servit? Perquè us ha colpit. Llavors teniu la meva. I tant de bo us faci el fet. Mi senyor, mentre visqui, recordaré aquest moment. I jo, quan em faci mal l'ossada, no crec que l'oblidi, tampoc. Atura't i digues qui ets, camperol. Jo no sóc cap camperol, senyor. Sóc Perceval d'Estolat. I estic buscant la meva germana Lei. Demano perdó a vos i al vostre cavall. Allà teniu la dama que busqueu, em sembla. Sana i adormida. Alei! Alei! Perceval! T'he estat buscant per tot el país. Acabo de veure un combat. Un combat? Hem lluitat contra 5 homes. Hem? Aquest cavaller i jo. Aquest cavaller i tu? Ell i aquest altre home. Senyors, qui sou? Jo sóc Lancelot de Benwick i ell Artús Pendragó. Artús! Senyor. Mi senyor. Cavallers, deixeu-me ser dels vostres i anar amb vosaltres. Feu-me cavaller errant. I què cerques, tu? El sant Graal, mi senyor. Una ambició molt alta per unes ales tan joves. M'ajudareu a demostrar que sóc digne de tal empresa? Si la nostra causa triomfa, ens trobarem a Camelot. I si hem de fer la guerra, ens trobarem al camp de batalla, on demostraràs el teu valor. El demostraré, senyor. Gràcies. Vine, germana. Adéu, Sir Lancelot. Us estaré esperant quan torneu de les Illes Felices. Fins aleshores, senyora, adéu-siau. Les Illes Felices? On són? Qui sap, mi senyor? No les busqueu vos, també? Jo només en conec una i no n'és gens de feliç. La meva missió és fer que ho sigui. I on és? Ara mateix l'estem trepitjant. Serà feliç, mi senyor. Nosaltres li farem. No som un poble nombrós. Som un poble que mantenen unit la mar que l'envolta i els enemics exteriors. Tenim una sola causa, una sola, Anglaterra. Anglaterra, que ara es troba en perill de mort, i només nosaltres la podem salvar. Com? Han d'acabar aquestes lluites fratricides. Prou d'incendis i matances. Vos no sou el nostre jutge ni el nostre guia. No, però Artús ens vol fer de jutge i de guia. Vigileu aquest home, cavallers. Vol desposseir l'autèntic hereu de la corona i coronar-se rei ell mateix. No demano a ningú res que no sigui meu. I això ho diu un home que ni tan sols és fill legítim. Deixeu-me parlar, cavallers. L'única autoritat a Anglaterra és la llei. Una llei tan antiga com aquestes pedres, establerta segons la mesura del sol i el moviment dels estels. Cada una troba equilibri en la del costat, segons l'antiga habilitat del pedrer, i totes es mantenen dretes, ara i per sempre. Així mateix ha de ser a Anglaterra. Que cada home trobi suport en el seu veí i tots ens aguantarem drets. Jo sóc Mar, rei dels Pictes. Com gosa cap home dir-me el que haig de fer? No un home, ni 100, ni 1000. És tot Anglaterra. En la negra nit de la seva misèria, vençut per la fam, la por i la pobresa, el poble crida que hi hagi pau. Escolteu-lo. Si fos per ell, tots els milans se'l revoltarien. Ens voldria servents els camperols que han nascut per servir-nos. Qui és Artús Pendragó per dir aquestes paraules als reis?
Qui de vosaltres és un veritable rei? Marc, que ve de la llunyana Roma amb els seus pictes i crema el nostre país? Marc i els seus pirates? Brian, que fa esclaus a les nostres costes? No hi haurà rei veritable a Anglaterra fins que aquest Consell en nomeni un i l'obeeixi. Ha estat decretat que sigui jo el legítim rei d'Anglaterra. I seré rei, mis senyors. Per la pau, si puc. O per la guerra, si cal. Ni a mi ni als meus amics ens falten arcs ni llances. I si al poble li falta el menjar que vosaltres li robeu, no li falten, en canvi, ni l'ira ni el coratge. Escolliu. Que mori el traïdor, ara que encara té la boca negra de traïdoria. Artús, a cavall! On anem, mi senyor? A Camelot o al camp de batalla? Al camp de batalla! Seràs coronat rei per Nadal! On aneu? A casa. Mordred l'ha respectat, el teu poble? No. Però si m'haig de morir de gana, prefereixo morir allà que no aquí. M'estimo aquest cavall com un germà. Però el mataria i te'n donaria la carn perquè te la mengessis si així adquirissis prou coratge per no desertar. No vull cap cavall. Què us donaré com a present de Nadal, mi senyor Galvany? Bones paraules, perquè les butxaques les deveu tenir escurades. I un copet a l'esquena. Que passeu un bon Nadal. I bon Nadal també per vos, Sir Garrett. Calma, calma. Galvany té tanta calma com un os entre un eixam d'abelles. I Garrett n'és massa ple d'esperit nadaler. Doncs jo l'envejo. M'estic rovellant més de pressa que la meva espasa. Com va la nit? El temps mateix sembla que es glaça. Quan atacarem Mordred, mi senyor? De seguida que comenci el desglàs. I per què no ara? No es pot lluitar contra Mordred i contra l'hivern. Això és molt pitjor que la batalla, és consumir-se a poc. Però així també lluitem. Tant com si fóssim al camp de batalla. Lancelot, aquesta és l'època de l'any en què els homes fan regals a qui més s'estimen. I jo us estimo més que cap altre home. Amic teu seré i no et seré altra cosa. Sigui això penyora d'amor entre germà i germà. Crist ha nascut. Ha nascut.
Ja el sap tothom, el pla? Cada home és al seu lloc i cada home té ordres. Si tothom obeeix, Mordred no l'oblidarà mai aquest dia. Mordred no l'oblidarà mai aquest dia. Ni viurà per recordar-lo. Tant de bo sigui aquesta l'espasa que li doni una marca a Déu. Aquestes són totes les forces amb què compten? Vells xerucs i nois esgarrats? La victòria és nostra. Anglaterra és nostra. Atureu-vos a mirar! Artús és mort! La victòria és meva! Artús és viu! La victòria encara és nostra! Feu lloc! Feu lloc! Feu lloc! Feu lloc? Ah, es maten en retirada! Matem-los a tots! Perseguim-los i matem-los! Matem-los a tots! Ja els tenim! Piqueu d'esperons i mort a l'enemic! I l'honor del meu estendard! Llença l'estendard del dragó a terra!
ben guanyat els esperons de cavaller. És un autèntic campió. Enhorabona, cavaller Perceval. I ara per Anglaterra! Endavant! Cauen com la fruita quan hi ha tempesta. Nostra! Visca Artús, el rei d'Anglaterra! Visca el rei d'Anglaterra! Mis senyors, accepteu Artús Pendragó com a rei vostre? Sí! Doncs llavors accepteu també el seu perdó i l'exempció de qualsevol càstig perquè regni la pau a tota Anglaterra. Cavallers, em penedeixo de tot el mal que he fet al rei Artús i sol·licito el seu permís per servir-lo lleialment. Permís concedit. Senyor, us prego que aquest cavaller sigui desterrat. I que falti a la meva paraula? La guerra s'ha acabat, Lancelot, i vull començar el meu regnat en pau i amb honor. Ens destruirà. Senyor, hauré de suportar l'afront d'aquest cavaller bastard? No, jo us donaré satisfacció. Canalla, bretó! Sir Mordred! Envaineu l'espasa. Sou cavallers o bandolers? Apaivagueu els ànims, penseu en el vostre rang, que és molt important, però no tant com la pau d'aquest regne. Mis senyors, Artús Pendragó serà coronat rei a la ciutat de Camelot. I a Camelot es casarà amb la princesa Ginebra. Allà ens reunirem tots per retre'ls homenatge a ell i a la seva reina. Així ho farem. Soc fill del rei Ban de Benwick i se m'ofès davant de tothom. Mentre Mordred visqui no penso retre-us homenatge. I wander by a king of ghosts and shadows. I'm summoned to a tourney 10 leagues beyond the wide world's end. Canteu, Lancelot. On teniu la veu, Lancelot? L'amagueu dins l'armadura, com el cor? Deixeu-lo estar, insensat. De qui són aquests escuts? Digueu més aviat de qui eren, cavaller. Què? Són morts tots tres? Bé, no és que siguin morts, oi que no, escuder? No, morts no, escuder, però estan sumits en una gran vergonya. El meu senyor els ho va prendre tot. Armadura, cavalls i dama. I se'n van haver d'anar a peu com si fossin penitents. De quina dama en parleu? Doncs de la que aquells tres cavallers escortaven. A ella se la va quedar. Llavors el vostre amo és un canalla i un covard. Amb el vostre permís, cavaller, tirarem els daus per saber qui es queda el vostre cavall. Digues, què busques? Retens una dama contra la seva voluntat. Però no pas contra la meva. Et prego que l'alliberis. Si alliberar-la vols, és ben fàcil. Mata'm primer. Això, cavaller, serà un gran plaer. Però hauràs de lluitar amb coratge, perquè si et mato jo, el cor d'aquesta dama s'enfondrà els dits com la mantega. Escolta, tu sí que et fondràs a l'infern, cavaller. Però on és la dama? Si haig de posar en joc el meu honor, m'ha d'acceptar com a campió? La dama és allà.
Mi senyora, em voleu acceptar com a campió? Primer digueu-me qui sou vos. Un cavaller que vol ser campió vostre. I per què voleu defensar la meva causa? Senyora, he vist grans meravelles a la vida, però mai cap tan bella com vos. Mi senyora és... Us accepto com a campió, cavaller. Per la dama! Lladra molt, però no mossega, princesa. Lladra molt bé. Ara veurem si a més mossega. Demano clemència. No la tindreu, cavaller, fins que no jureu acompanyar la dama on ella vulgui anar. Per haver deshonorat 3 cavallers, us traureu l'armadura i penjareu de l'arbre també el vostre escut. Ho juro, ho juro. Fem-ho així, doncs. No sou dolent del tot. I guardeu-la bé, la dama. Pel meu honor. Ja sou lliure, mi senyora. On voleu anar ara? A les bodes del rei Artús i la princesa Ginebra a Camelot. M'hi voleu acompanyar? M'agradaria molt acompanyar-vos-hi, però no puc. El cavaller Capsigrany Talòs us hi acompanyarà sense perill. Cavaller, digueu-me qui sou. Perdoneu-me, senyora, però el deshonor taca el meu nom. Estic convençuda que no heu fet mai res deshonorant ni ho fareu mai. Que Déu us beneixi sempre per això que heu dit. Que Déu us beneixi també a vos. Mi senyora. Tots els millors cavallers d'Anglaterra són aquí. M'agradaria que Lancelot també hi fos. Perquè tornés a sembrar la discòrdia? Encara que la sembrés 100 vegades, estaria content de tornar-lo a veure entre nosaltres. S'ha fet encara més bella. Fan bona parella. Si la fan, pitjor per ells. Arture, vis accipere guiniverem ip presentem, intuam legitimam uxorem,
Iuxta ritum sancte matris ecclesia. Visca el rei Artús! Visca la reina Ginebra! Mis senyors, avanceu fins aquí i reteu homenatge tal com prescriu la tradició. Mi senyor, es diu que en aquest dia de gran joia tothom pot demanar un favor i que el rei li concedirà sempre que no atempti contra el regne. Això és cert i ho compliré si no atempta contra el regne. El meu amo us demana aquest honor, que pugui ser el primer a retre-us homenatge. Qui és el teu amo? És Lancelot del Llac, fill del rei Ban de Benwick, cavaller comandant dels exèrcits d'Anglaterra. Accedeixo a la demanda. Sóc el vostre vassall. Amb la boca i amb les mans juro defensar la vostra causa contra tot i tothom. Valga'm Déu! Era Lancelot? Cavaller Lancelot, amb la boca i amb les mans juro que no ens tornarem a separar. Perdoneu la meva descortesia a l'anella de pedres. Us vaig reprendre amb duresa i davant de tots els cavallers. Reteu també homenatge a la vostra reina. Ginebra, aquest cavaller és el meu escut, el meu estendard i la meva espasa. Heus aquí el cavaller que va arribar prest a rescatar-me? Lancelot? I tard el casament? Lancelot, us agraeixo que salvéssiu la meva dama. Com a mostra d'agraïment, d'ara endavant sereu el campió de la reina. Seré el vostre cavaller en el bé i en el mal i us defensaré amb totes les meves forces. Ara i fins a la mort. Sigueu el meu cavaller, en el bé i en el mal. Us heu reunit aquí en presència dels vostres pares per convertir-vos en cavallers de la taula rodona. Per tant, que tothom digui en veu alta aquests vots. Temeré Déu, honoraré el rei i defensaré el seu regne amb honor i amb força. Temeré Déu, honoraré el rei i defensaré el seu regne amb honor i amb força. Per la gràcia de Déu, seré per sempre lleial a aquest planter de cavallers. Davant de tots els presents juro, en nom de Déu, lluitar contra aquells qui fan el mal, però no lluitaré mai per una causa injusta ni cometré mai ultratge. Defensaré els desvalguts, protegiré les dones i seré clement amb els homes. Seré sempre honest i no diré paraules de traïció o de calúmnia. Seré lleial en l'amistat i fidel en l'amor. Juro tot això pel puny de la meva espasa. Feu tots el mateix jurament? Fem aquest jurament pel puny de la nostra espasa. Que així sia. Que Déu doni llarga vida a la taula rodona. Que Déu doni llarga vida a la taula rodona. I així, la pau va tornar a Anglaterra. Perquè mentre Artús i Lancelot van estar units per l'amistat, cap força adversa va ser prou forta per fer front a la cavalleria de la taula rodona. Diantre! S'assembla una poma a la meva orella? Ha estat aquest babau amb l'arpa. M'ha distret expressament. La vostra punteria és tan dolenta com la seva música. Compte amb l'arc, Galvany. Les pomes creixen més de pressa que no pas les orelles. El meu falcó nou contra el vostre. Encertaré aquesta poma abans que vos. Accepto. Amb el vostre permís, senyora. No batis, dona. Ara ets a la cort, no al mig d'un hort. Mi senyora? Us presento la meva germana Elaine. Elaine, sigues benvinguda. Gràcies, senyora. Senyora, us imploro que l'accepteu com a dama de companyia. Ja no es vol estar més a casa. És això el que desitges?
Música. Em deveu un falcó, cavaller. Lancelot del Llac, la meva germana. Mi senyora? No heu trobat les Illes Felices encara? Les Illes Felices, senyora? Les heu oblidat tan fàcilment com m'heu oblidat a mi? Oblidar-vos? Oh, perdoneu, mi senyora, però és que heu crescut tant. Vos també ho creieu? Tothom, llevat de tu. Encara formuleu desitjos per Sant Joan? No, aquell va ser l'únic que he formulat mai. Està bé el vostre cavall? Bèric? Sí, se'n recorda de vos. Estarà encantat de tornar-vos a veure. Quan el podré veure? Tu creus que un cavaller de la taula rodona no té res més a fer que ensenyar-te el cavall? Quan podré veure a Bèric? Forma part del meu desig. Demà el veureu, mi senyora. On vau conèixer aquesta criatura? En un bosc, un dia de Sant Joan. En una font va formular el desig que aparegués un cavaller i se l'emportés. I va aparèixer cap cavaller que se l'emportés? L'estona que jo hi vaig ser, no? M'equivoco, estic veient un parell de tórtores reials. Què és això? Una moneda. Que bonica que és. És vostra. Gràcies. No t'equivoques. Hem de parar un parany per atrapar aquestes tórtores, mi senyor. Mi senyora, aquest vespre porteu un collaret nou. Me'l deixeu veure? Si voleu. Una moneda antiga, molt curiosa i bonica. Només un home profundament enamorat de la seva dama faria un regal tan extraordinari. No m'hi havia fixat. Mi senyor, feu un regal així i després no us hi fixeu com s'entén. Me la va regalar Lancelot, no el rei. Lancelot? M'agradaria traure-us tant que em féssiu regals així. Què has de fer per merèixer-los? Si volguéssiu ballar amb mi, no seria un bon començament? I estic rendit a vos, mi senyora. Podria aspirar al mateix honor. Em sembla, mi senyora, que ja heu sortit perdent. Però no hi fa res. Després d'aquest ball, Lancelot ballarà tota la nit amb vos. Jo li ordenaré. Bé, senyor, ara que estem sols, quin és aquest secret? Espero que sigui agradable. Ni és agradable, ni és ja per desgràcia cap secret. És una qüestió molt delicada, però que hem d'acarar sense reserves. Una cort és un lloc molt elegant, senyora, i ho és molt més quan vos en sou la reina. Però les parets no tenen solament orelles, sinó també ulls i llavis. Ningú està protegit contra ells, ni tan sols el rei, ni vos. Insinueu que hi tinc enemics aquí? A la cort tothom té enemics. Si les reines es poguessin permetre la llibertat d'enganyar tothom, la taula rodona desapareixeria i el regne també. I de quina mentida em poden acusar? D'una que afecta també a Lancelot. Lancelot és amic del meu marit. I Mordred és enemic del vostre marit.
Ja n'està al corrent el rei d'això. Jo no li he dit res. Doncs li diré jo. No, no ho feu. Per què no? Si el vostre marit us cregués i desterrés Mordred, jo ja no el podria vigilar de prop, tal com puc fer còmodament ara. Però si no us cregués, això afectaria decisivament la seva confiança. I quin paper hi fa Lancelot en tot això? Lancelot és qui em preocupa més. Ell és la torxa amb què Mordred vol encendre Anglaterra. Això és espantós. La vida és així. I Lancelot és molt vulnerable. Per quedar fora de l'abast d'aquesta intriga, s'hauria de casar. Casar? Celebro enormement ser jo qui us veu el rostre en aquest moment i no Morgana la fada, mi senyora. També vos sospiteu de mi? No, mi senyora. Però sóc tan hàbil com ella en l'art de treure culpa d'allà on hi ha innocència, si és pel bé de la meva causa. Lancelot s'ha de casar. No serà un sacrifici massa cruel si és pel bé de la corona que serveix. Per què estàs tan callada, filla? Intento trobar prou coratge per fer-vos una pregunta, mi senyora. Per què se't fa tan difícil? Perquè... Té res a veure amb Lancelot? Com ho heu sabut, mi senyora? Ho suposava. Feu-me la pregunta. Estima alguna dona, Lancelot, senyora? No m'ho ha dit mai. Llavors no hi ha ningú més? No, ningú més. Vos creieu que s'hi fixa en mi o que parla de mi? N'estic convençuda. Vos creieu que Lancelot es casaria amb algú que l'estimés com l'estimo jo, encara que ell no l'estimés gaire, encara que només se l'estimés una mica? Hi hauria dona tan insensata que es casés amb un home que no l'estima? Podria ser molt penós. Per mi no hi hauria pena pitjor que la de pensar que no el veuré ja mai més. I et casaries amb ell a ulls clucs? Oh, sí, sí, mi senyora. A ulls clucs. Galvany, quedeu-vos aquí. Ja us esperaré a l'altra banda del riu. Elaine m'ha parlat de vos. Em fa un gran honor. L'he arribat a conèixer molt bé. Espero que us agradi. I a vos us agrada? Oh, sí, per què no? Fins a quin punt us agrada? Llevat de vos, seria la dama que serviria més de gust. Ràpid, Saba! Ràpid! Avall, Saba! Lancelot, us haig de parlar d'una cosa. Jo sé que m'estimeu i que no m'ho diríeu mai, però n'estic segura. Mentre era un secret, això no podia deshonorar ningú, però ara ja no ho és. I nosaltres tenim enemics. Aquests enemics haurien d'emmudir si us caséssiu amb l'Elaine. Desitjo que us hi caseu. Ella us estima. A la guerra Artús em parlava de vos. Vam lluitar junts i ell us portava sempre al cor. Ara jo us haig de treure del meu.
Faré tal com dieu. Gràcies. Vine, Saba. Bona cacera. Sí, atacat molt bé. Senyor, si m'ho permeteu, voldria anar cap al nord amb el capità de l'exèrcit. Vos, Lancelot, per què? Al nord hi ha batalles. Sempre n'hi ha de batalles al nord. Els pictes s'han revoltat. Els pictes sempre revolten. Senyor, vos em coneixeu millor que ningú. La meva espasa ha estat immòbil massa temps. Enyoro la batalla. Us comprenc, sí. Teniu el meu permís. També voldria demanar un favor a la dama Elaine. Voldríeu venir amb mi, senyora, com a esposa meva? Sí, mi senyor. Encantada. Oh, mi senyora. Filla meva, que la nostra benedicció us acompanyi. Mi senyora, amb el permís de la meva esposa, continuaré sent el vostre campió i portaré el vostre mocador com he fet fins ara, amb lleialtat i honor. Que Déu us acompanyi. L'enyorarem molt. Jo ja l'enyoro ara. Endavant els estandards! Avall, llances! Amunt, llances! Endavant! Endavant! M'agradaria saber a qui de nosaltres sap més greu que se'n vagin. A qui tingui el cor més sensible. Bé, en aquest cas no ens dol a cap dels dos. Hi ha algun senyal d'ells? Un missatger o un cavaller? Tinc la sensació que el meu marit és molt a prop. M'agradaria la vostra fe, mi senyora. Doncs no defalliu en la vostra, Galvany. Per molt que em repeteixi que 3 mesos són un quart d'any, sembla que fa 3 segles que s'han anat. Tornaran sants i estalvis. Els sento molt a prop meu. Jo el sentiria més a prop si se m'hagués endut a mi en comptes d'aquell arpista. Vos creieu que Gareth hauria vetllat millor per mi? No, mi senyora. Té menys sentit de la responsabilitat que la seva arpa vella. Galvany. Mi senyora. Ni rastre de l'enemic. Els veurem mai, aquests pictes? S'han ficat sota terra com els talps. Potser s'han esvaït en la boira escocesa. I així ens podran ofegar fins a matar-nos. Silenci! En formació!
cavaller gaire barroer. Sou el millor que mai he conegut. Endavant! En marxa! Mi senyora, calma, calma, mi senyora. Nan, ajuda'm ràpid. Tants mesos esperant-lo i ara que arriba no estic preparada. Us van dir que no us havíeu d'agitar. No estic agitada. Em trobo bé, em trobo molt bé. Ara ja és aquí. Elaine. Lancelot, mi senyor. A lady white as ivory bone, a pearl in gold that golden shone. A lady fair, a love whereon my heart may cling, a blitheness never more begun while I sing. La boira d'Escòcia li ha rovellat totes les notes. I will her well, she wills me woe. Methinks my heart will break in two, for sorrow's might. In God's own greeting may she go, that lady Una cançó molt bonica, Gareth, però la trobo molt trista. Au, canteu-ne una de més alegre. Voleu ballar, senyora? Sí. Lancelot, Perceval és aquí. Perceval! Perceval! Oh, Perceval! No m'havia alegrat mai tant veure algú. Lancelot tenia el cor ple d'enyorança. Veniu, seieu a la vora del foc. Porteu menjar i vi. Sí, senyor. Quines notícies porteu? Què es diu a la cort? Jo no en sé res. Nosaltres tampoc, d'ençà que som aquí. Quan fa que us en vau anar de Camelot? Moltes setmanes ja. Perceval, us va tot bé? Estic cercant, senyor. I què cerqueu? El Sant Graal. Per Pentecosta, quan es va reunir la taula rodona, tothom, tret de vos, ocupava el seu lloc. Llavors, de sobte, vam sentir retrunyir un tro. Semblava com si les parets haguessin de caure i ens haguessin d'esclafar tots. De cop, el soroll va cessar i la sala es va omplir d'una claror, 1000 vegades més forta que la claror del dia. Els cavallers no podien ni parlar. Llavors vam sentir una música com si el cel cantés una cançó de joia. I una veu va parlar. Una veu? Però la cosa més estranya és una cosa que encara ara se'm fa difícil de comprendre. Què? Tots els cavallers van veure la claror, però jo era l'únic que sentia la veu. I què deia? Deia, Perceval, cavaller meu, que has passat de la vida mundana a la vida de l'esperit. Continua endavant, a la recerca del Sant Graal, que és sagrat perquè Nostre Senyor hi va veure durant la Santa Cena i perquè quan ell va morir a la creu per tots els homes va contenir la seva preciosa sang. Busca'l, tingues fe en la divina providència i no defalleixis, perquè arribat el moment el calze tornarà a la terra i allà ha de restar perquè els homes visquin en pau i harmonia.
Lloat sia Déu que viu i fa viure eternament totes les coses. Amén. El rei no es va oposar a la meva recerca, però el seu cor es va entristir en veure'm marxar. Primer Lancelot, ara vos, va dir. Ara es troba molt sol. Sigueu 2 vegades benvingut, Perceval. La vostra arribada ens ha omplert de joia. Senyora, voldríeu fer-li els honors. Jo tinc torn de guàrdia. Tota la felicitat que hi pot haver al món és ara amb mi. I la meva s'ha vist augmentada. Què us passa? No res, mi senyor. La soledat no és res. No estic pas sola. No? Jo sí. I em pensava que vos també. Les grans missions demanen grans sacrificis als homes. I de vegades també una gran tristesa. Moltes vegades us veig sol, sense que ningú us pugui confortar. I jo menys que ningú. Vos més que ningú. Mi senyor, us respecto més que ningú. Veig com impartiu justícia i clemència al vostre poble. I voldria poder-vos servir millor. Amb més amor i més comprensió que no posseeixo. Però un rei com vos necessita una reina més gran que jo. Jo també l'estimo, Ginebra. No sabia que la meva germana pogués ser tan feliç. Tothom qui ha confiat en vos l'heu fet feliç. No. Qui ho sap millor que jo? El que no sé és per què he estat jo l'elegit per aquesta santa recerca, en comptes del cavaller més lleial de la cristiandat. He reeixit amb honor en totes les campanyes en què he participat. No he estat mai vençut en cap batalla, fos justa o injusta. Però sé que en matèria religiosa no em puc valer perquè el meu cor està en pecat. I no tornarà a ser pur mai més. Si el vostre cor està feixugat sota el pes d'una pena, deixeu-me que jo encarregui la meitat. Però jo sé que no hi ha pecat al vostre cor, perquè si n'hi hagués el vostre, també n'hi hauria el meu. En vos no hi ha pecat, Perceval. I aviat trobareu el que cerqueu. La veu que us va parlar era la de Déu. Mi senyor, Lancelot, veniu, segueu amb mi. Us contaré un somni que he tingut. Era sobre el nostre fill. Esteu segura que serà un nen, oi? Jo l'he vist. Totes les armes que duia eren blanques. L'escut i la llança eren blancs. I el cavall també. Tenia els vostres ulls, el vostre somriure, el vostre comport. I, en canvi, no s'assemblava a ningú tret d'ell mateix. Hi havia una gran claror al seu voltant. Us veig un somni tan bonic. Ja ho sabeu, oi que sí? Que els meus somnis es fan realitat. Sempre ha estat així. Els vostres no. Per què m'ho dieu, això? Perquè no heu trobat mai les Illes Felices. És curiós que de totes les meves bromes només recordeu aquesta. No era pas cosa de broma. Aquestes són les meves Illes Felices. No puc demanar res més a la vida.
Pot ser que tan poca cosa us faci tan feliç. Poca cosa. Si pogués tornar a viure una altra vegada, tornaria a fer el mateix. Ho enteneu, Lancelot? Faria el mateix. Vull que sempre ho recordeu. Sempre. Ho recordaré. És aquí, Mordred? Està amb el rei Mar. Què hi fa Mordred tan al nord? Per què ens feu venir aquí? No imagineu les meves intencions? Jo no vull conspirar contra Artús mentre el regne no estigui dividit. Jo tampoc. Què pensaríeu si s'enemistessin Artús i Lancelot? Té el cap ple de folla i insensatesa. Ni folla ni insensatesa. Hi ha un punt feble en la vida d'Artús. Lancelot és amant de la reina. Per què us penseu que sóc aquí, senyors? Però si Mar demana la pau, jo faré la resta. Jo demanar la pau a Lancelot? Quan s'acabi aquesta guerra d'aquí, què pot impedir que Lancelot torni a la cort? I un cop a Camelot, Lancelot i la reina es delataran sols. Us ho puc ben jurar. Jo, que demani a Lancelot firmar la pau? Esteu boig. Espereu, deixeu parlar Mordred. Em sembla que el seu pla no és tan dolent com això. Llegiu. Senyor, rebeu una cordial salutació. Actualment, i tal com vos volíeu, la pau ha tornat a la frontera i els pictes, sota el comandament de Mar, han cessat d'hostilitzar-nos. Amb Garet i Galvany us envio el meu fill, Galat, en el naixement del qual va morir la seva mare i senyora meva. No hi va haver mai cor més constant, gentil i generós que el seu. Us prego que feu per manera que el meu fill es reuneixi amb el meu pare, perquè conforti els dies de la seva bellesa. Rebeu el testimoni de la meva amistat i que sa majestat la reina sàpiga que continuo sent el seu servent més lleial. Lancelot, cavaller. Quan tornareu cap al nord? Tan aviat com vos vulgueu. Us donaré unes cartes per Lancelot i us en podreu anar. Senyor, Lancelot ha de tornar. Ja ha passat massa temps fora. Teniu raó. Senyor, encara és aviat per fer tornar Lancelot. Aviat, ara que ja no hi ha guerra? Mar es tornarà a alçar en armes tan aviat com girem l'esquena. Lancelot és més útil per Anglaterra, a la frontera, i no tornarà si no li ordeneu. Per tant, no li doneu aquest ordre. Vegem el seu fill, senyora. Parlaré d'això amb Merlí més tard, quan tingui la llengua menys afilada. La llengua menys afilada. Tant de bo tingués entre els meus dits aquest coll de garsa vella. Els dits deixen senyal. Merlí és vell. No costaria gaire que la seva mort semblés natural. Feu-ho així. Merlí, fa hores que us he cridat. Per què no m'heu vingut a veure? No ens barallem per Lancelot. Si les vostres raons són prou sòlides, faré que es quedi al nord. Però si només són repapiejos de vell xeruc, el faré venir, encara que us hàgiu d'enfadar. Bé, què m'heu de dir? Merlí. Merlí.
llances! Amunt les llances! Dames i cavallers, per celebrar que el cavaller Lancelot del Llac ha defensat les fronteres del nord amb fermesa i lleialtat i ara torna obeint la voluntat del rei, proclamo en nom del rei 12 dies de festa amb tornejos, festes, danses i diversions que seran recordats durant molt de temps. Que el diable se'ls emporti els tornejos. Per què m'haig de barallar jo amb tots aquests cavallers que es volen batre per la seva dama? Perquè després les dames us aclamin a vos. Ell preferiria celebrar-ho amb les seves cançons, cantar-les totes, una darrere l'altra, fins que tothom demanés clemència. Què és això, mi senyor? L'ensenya d'una dama? Per què no? És potser en memòria de mi senyora Elaine? No necessito cap mocador per recordar-la. Fixeu-vos. Lancelot porta la penyora d'una dama al braç. Una penyora? Però que ja no porta dol per la seva esposa. Gràcies a Déu, alguna dama el deu haver revifat. Dames i cavallers, quin és l'art més difícil del món? El d'afaitar un ou. Però Kroll, el ballarí, afaitarà una dotzena d'ous amb els dits dels peus sense trencar-ne ni un. I si en dubteu, podeu fer apostes sobre el nombre d'ous que trencarà. 2. 4. 7. 4. 7. No en trencarà cap. Impossible. Què us hi jugueu? Un petó. La nova rival de la reina? Podria ser. Accepto. De moment anem bé. Heu guanyat. Sí, heu guanyat. Demaneu el premi.
Mi senyora, Vivian hauria d'anar en compte. Totes n'estem una mica geloses d'ella, oi, senyora? Deixa'm. Però, senyora, qui us ajudarà? Ja ho faré sola. Teníeu raó, senyora. La reina ha anat a veure Lancelot. Els vostres homes esperen. Envieu-los a la Torre de l'Est. Aneu. Aquesta vegada no fallarem. El rei tindrà proves irrefutables. Vos no hi heu de ser present. Artús ha de pensar que no hem intervingut en res. Espereu aquí. Agravain no fallarà. Qui és? Mi senyora. Tanqueu la porta. Per què heu vingut? Vull saber què us he fet jo, perquè em vulgueu ferir. I veniu aquí a aquesta hora per preguntar-me això. On volíeu que ho fes? En presència dels cortesans i així avergonyir-me? Venir aquí es considera alta traïció, ens deshonora a tots dos. No us hi podeu quedar ni parlar amb mi més del necessari. I trobeu necessari humiliar-me davant de tothom? Això són imaginacions vostres. Us ho prego, torneu a la vostra cambra. Parlarem demà, quan no hi hagi perill. Per què m'heu ignorat aquest vespre? El vostre amor ja s'ha acabat. Per què? Per què necessito saber-ho? Mi senyora, us equivoqueu en una cosa. Jo no us estimo. El meu natural no és l'amor ni l'honor. És la guerra, les justes, el bon vi, res més. Llavors tot era mentida. No m'heu estimat mai. Durant un temps potser sí, però ja ha passat. Però què dieu? No em vau advertir vos mateixa que Mordred ens vigilava de prop? Com sabeu que ara mateix no ens espia, esperant que sigueu vos i no Vivian la dama que m'afavoreix? Lady, Vivian i jo estem fets l'un per l'altre. No ens demanem gran cosa, i això no és cometre alta traïció. Us ho imploro, calleu. No em penso continuar humiliant davant de vos. Qui és? Som morts. Hi ha gent a les escales. Era jo la deslleial. És inútil que dissimuleu, Lancelot. Us hem atrapat. Els homes de Mordred han esperat molt de temps aquest moment. Traïdor! Us clavarem el cap en una llança. I el de la vostra amant també. La portarem a la foguera vestida amb una túnica de sac. Obriu o tirarem la porta a terra. Què busqueu? L'espasa. Simó se l'ha endut per netejar-la. Estem perduts. Si nosaltres ho estem, tothom ho està. El rei, el regne, Anglaterra. Agravain! Si us retireu d'aquí, juro pel meu honor de cavaller que respondré davant del rei. Respondreu vos i també la reina en presència de Mordred. Agravain! Em presentaré a judici si deixeu lliure Lancelot. No!
Deixeu pas! Obro la porta! Ja el tenim! Tot el que ha passat Artús ho sabrà, però no li contareu pas vos. Senyors, ja heu sentit les proves dites sota jurament i sense traïdoria, que la reina, secretament, de nit i sense que el seu marit ho sabés, va anar a la cambra de Sir Lancelot. Senyors, que cadascú emeti el seu vot a favor o en contra dels acusats. I tingueu present el càstig que els espera si són declarats culpables d'alta traïció. L'home serà decapitat i esquarterat i els seus membres s'exposaran públicament al llarg del camí com a advertiment a tots els traïdors. La dona serà portada a la plaça pública i allà cremada viva davant del poble. Senyors, emeteu el vostre vot. Culpables o innocents? Cavaller Thor, culpables. Cavaller Lionel, innocents. Cavaller Hèctor, culpables. He sentit a dir una gran mentida i he cavalcat sense descans. On és Lancelot? No ho sé. El rei és aquí i el judici tot just s'ha acabat. El judici? Per tant, declarem, segons el recompte de vots, que Lancelot del Llac i Ginebra, reina, són tots dos culpables d'alta traïció contra el seu senyor sobirà, el rei Artús. Mi senyor, demano autorització per armar una host i perseguir el traïdor. Nobilíssim rei, senyor, jo mateix em poso a les vostres mans. Si veniu a implorar clemència, arribeu tard, Lancelot. S'acaba de pronunciar la sentència de culpabilitat contra vos i contra la reina. Per què no és amb vos, la reina? La reina ha estat víctima d'una gran injustícia, mi senyor. L'he deixada en lloc segur fins que es repari el mal. Traïdor! Perquè fa a la seva lleialtat i a la meva jo us en donaré compte. Però abans vull parlar d'una vella amistat que és a l'origen de tot això. Fa molts anys jo cercava un home, el vaig trobar i ens vam fer amics.
Vam lluitar junts i vam sofrir moltes penalitats. I, encara que de vegades discutíem, us puc assegurar que no hi ha hagut al món dos amics més entranyables. Un dia, tornant de viatge, vaig conèixer una dona i de seguida me'n vaig enamorar. Es deia Ginebra, la nostra reina. L'amic que us deia és el nostre rei, i el rei va voler que fos el campió d'ella. Des d'aquell moment vaig ser servidor seu i de ningú més, llevat de mi senyora la meva muller, a qui Déu vulgui donar l'etern descans. Un home i una dona es poden estimar tota la vida sense que passi res de dolent. Jo gosaria dir que un amor així és bo, perquè amb el sofriment el cor es purifica. Sigui com sigui, mi senyor, si mai cap home llevat de vos gosés dir que la reina és una esposa infidel, li faria pagar aquestes paraules amb la mort. Aquest home ja no pot plantar cara. Ja ha estat condemnat. Lancelot, segons la llei, el càstig per vos i per la reina és la mort. Però en la meva qualitat de sobirà d'aquest regne, ni vos ni la reina morireu. Sereu, però, castigats. Per tant, ordeno que Ginebra, que va ser la meva reina, sigui conduïda al convent de les monges d'Amesbury, perquè hi visqui reclosa fins al dia de la mort. Sir Lancelot, quan aquesta terra estava en perill i us necessitava, vos la vau servir amb coratge i una ferma lleialtat. Per tant, sereu desterrat del regne d'Anglaterra i no hi podreu tornar mai més. El càstig és la mort. Silenci, Mordred. Senyor, us dono les gràcies per la clemència que heu mostrat envers la reina. Acceptaré el camí de l'exili, tot i que em serà més dolorós que la mateixa mort. Mi senyor, vos ens vau ensenyar que ni el rei podia prevaler damunt de la llei. Rics i pobres són tots iguals davant d'un tribunal de justícia, però vos heu utilitzat la llei en benefici propi. Si els salveu la vida, qui venjarà la mort, l'ultratge d'un assassinat? Vos mateix heu faltat al vostre jurament. Mordred. Senyors, no en parlem més d'aquest cas tan trist. Jo crec que sí que n'hem de parlar. Goses desafiar l'autoritat del rei? Serà rei mentre nosaltres vulguem que ho sigui. És digne d'un rei no fer justícia quan és més necessària? No és propi de cavallers llavors pensar que l'autèntica dignitat consisteix a seguir el més fort? El rei és un home de palla. No hi veu més enllà de la pròpia aflicció, té l'ànima malalta. On és la força d'Artús sense Lancelot? Com el guerrer que romp l'espasa al punt àlgid d'un combat. Un vulgar llancer el podria fer caure. I així, Mordred va reeixir en el seu propòsit. Es va trencar la concòrdia. Amb la reina lluny de l'esguard de tothom, trista i desgraciada, i amb Lancelot fora del país, el mal es va tornar a batre sobre Anglaterra. Escolta, tu que comandes els exèrcits enemics. S'ha acordat que mentre duri aquest Parlament, cap cavaller desenvainarà l'espasa. Si se'n desenvaina alguna, en qualsevol dels camps sonarà una trompeta i començarà una guerra espantosa. Artús Pendragó, tu l'has demanada aquesta treva. Quin benefici n'esperes treure? Mordred, aquesta matança que miro d'evitar no seria com la guerra que vam lliurar en altre temps. Llavors vau enviar estrangers contra mi, enemics d'Anglaterra. Ara són els mateixos anglesos els que lluiten contra vos. Si haig de lluitar contra el meu poble i els meus cavallers, cada gota de sang que es vessi em pesarà. La desgràcia serà teva, no meva. Mordred, vés amb compte.
No en sortirà victoriós ningú d'aquest holocaust. L'amic matarà l'amic. I ningú no sabrà a qui fereix. Després de la batalla, només la fosca, la destrucció. La fi de la cavalleria, la fi del nostre món. En nom de Déu et demano que renunciïs a aquesta guerra. Sota les meves condicions. Quines són? Primer, retiraràs de l'est els teus exèrcits. Segon, les vides i els béns de la gent que viuen a l'est quedaran sota el meu domini. I tercer, la taula rodona serà dissolta i no es reunirà mai més. Aquestes condicions no són justes. Estan fetes per humiliar el vençut. Cavaller Perceval! Si m'avinc a acceptar aquestes condicions, us comprometeu a no començar cap més guerra? Si no se'n provoca. Accepto les condicions. No! Que siguin posades per escrit. Traïció! Artús, noble senyor. Que Déu em perdoni, he arribat tard. Quin lloc és aquest? La capella de l'espasa. Excalibur. Tornarà al lloc d'on va venir. Ja no brilla. Ja no és gloriosa. La meva mà li ha pres l'honor. Mi senyor. Lancelot. Lancelot. Mordred. Teníeu raó. L'hauria d'haver destruït. Ara ho haureu de fer vos, abans que es faci més fort. Ho juro. La meva espasa. Tacada amb la sang del meu poble. Llanceu-la al mar, Lancelot. Jureu-ho. Ho juro. A Ginebra, digueu-li que l'estimo i la perdono. Amic teu seré. No seré altra cosa. Sigui això penyora entre germà i germà. Espereu a la sala de la taula rodona fins que jo torni. Deixeu-me anar amb vos. No. El que haig de fer ho haig de fer tot sol. Porto notícia, senyora. El rei ha mort.
Us porto un missatge d'ell molt breu. 2 paraules. Quines són? Perdó i amor. Gràcies. A bord! A bord! Mèdic! Què us passa?
Jo he portat aquesta fraternitat a la destrucció i a la mort. El meu cor sofreix massa per poder pregar. Lancelot, la música, no la sentiu? Jo no sento res. La claror m'encega. Jo no veig res. El Graal. El Graal. Perceval, cavaller i servidor meu, aquesta visió és concedida només als qui són purs de cor, perquè la fe en la vida eterna sigui renovada. La cortesia i l'honor no s'han perdut, i de tots els cavallers, Galahad, el fill de Lancelot, serà el més gran. Dóna conhort a Lancelot, el pecat del qual ja ha estat perdonat, i que el seu cor retrobi la pau. Lloat sia Déu, que viu i fa viure eternament totes les coses.